Vaig a presentar una llegenda, l'Encantada, una llegenda que té lloc en molts llocs d'Espanya i arreu del món, però que ací, propet d'ací, tenim una Encantada, que és l'Encantada del barranc de l'Encantada de Planes. I això és el llibre que vaig a presentar avui, a parlar un poc d'aixos personatges, d'aixes figures femenines que són tan misterioses, que són mitològiques. És un paratge, el barranc de l'Encantada, que tenim molt prop de casa i que la gent que no coneix hauria de conèixer, perquè hi ha molts llocs que són encantadors, com són estolls d'aigua, que hi ha esgorgs, que diuen la gent d'allí, els congostos, els salts d'aigua, i és un lloc aixina que té un cert misteri que no m'estranya que hi hagi allí una Encantada que en el moment de l'expulsió dels moriscos allà pel 1609 va ser quan aparentment va tindre origen aquesta llegenda. I jo sóc un enamorat de les rondalles, porto més de 30 anys replegant rondalles afortunadament i de volta en quan encara en trobo algun tresoret i en aquest cas va ser una llegenda, és a dir, una història que no sap ningú quants anys té, i que per a mi em va encisar de tal manera que, de fet, en lloc de posar-lo dins d'un recull de rondalles, que és el que jo pretenia en un principi, vaig veure que tenia prou força, prou cos, i la vaig traure d'ahir i, en fi, l'editorial Endana va tindre el gust del plaer de concedir-me la possibilitat de fer d'eixa rondalla, o millor dit, d'eixa llegenda, un llibre només. I aquest llibre va eixir farà un parell de setmanes, que va ser quan vaig fer la presentació allí al poble de Planes, i bueno, des d'aixos moments ja té vida pròpia. Molt agraït de la Fundació Mutu Levante sempre, perquè tenen una sala que pega un esclafit, que és encisadora per a mi, i en trobo jo com si estiguera a casa, perquè presenta diversos llibres així, i la gent sempre molt cordial, molt agraïda, i sempre ajudant amb el que pot. No puc demanar més. Contar en Jordi Raúl esta vesprada així, a més contant que no és la primera vegada que es posa així en la sala, pues la veritat que és un plaer, no? Reforça aquesta aposta de Mutu Levante per oferir les nostres instal·lacions a presentacions com la d'avui. Avui es tracta d'un llibre, però podem estar presentant pues, numeroses ofertes culturals, vull dir, des d'un pintor, des d'un escultor, qualsevol tipus d'obra.